Pol, hem de fer una volta ràpida ara. Sí. Pol, estàs dormint? No, estava Queda descansant. una hora. Anem per la 23 de 24. Res, fem una volta ràpida, retallem i ens emportem la victòria i ja està. Que em dormo, tio. Pots dir-li, sisplau, al pilot que pugi el ritme? Sí. Oh, que durs això, nen, de 24 Mare meva, Pol. Espera que m'enxufo. No estàs enxufat. No estic enxufat. Com va dir Albert Costa, Estàs vivint el teu somni. El teu somni era estar a Le Mans. Estem aquí, com vam prometre fa anys. Anem a disfrutar-ho. Té raó l'Albert, estem aquí, el somni que hem guanyat. Vinga, va. Apreta, per l'amor de Déu que guanyem, apreta. Però t'has enxufat ja? Sí. Ah, però era de l'equip rival, espera. Apreta que guanyem, Joan, apreta. Apreta. Això és la clau de l'èxit per mi. Les ganes que li poses. No ho tallis, Més enllà de la MotoGP i de la Fórmula 1, una de les categories del món del motor més cèlebres són les de resistència. Efectivament, curses de 4 hores, de 8, de 12, de 24. De fet, les més mítiques, les més emblemàtiques, són les 24 hores de Le Mans, però a casa nostra també tenim les 24 hores de Barcelona, el trofeu Fermí Vélez, que és un dels pilots de resistència més mítics de Catalunya. Nosaltres, per exemple, a les curses de 24 hores som 3 pilots, dels quals cada pilot, quan està a pista, està entre 2 i 3 hores. Això vol dir que quan tu estàs fora, estàs 6 hores que has de descansar. Els pilots no podem tindre el millor cos del món ni un cos que diguis uau, però vull fer 3 hores de cotxe i baixar del cotxe, entre cometes, fresc. Quan estàs a pista has d'estar al 100%. Això és lo difícil d'unes 24 hores, sobretot optimitzar el temps de recuperació. La primera volta, i al muro, m'he donat contra el muro. A la següent volta, m'ha passat un i he dit, com va la penya aquí? Dic, estic fotut, aquí no faré res. I amb una carrera de 24 hores és molt fàcil que en algun moment et vegin les coses torçades. Tot és a punt de començar. Sol·licitem als ballarins que parin de ballar per poder començar la cursa. Gràcies. I sobretot als 2 bojos que estan cantant. La sortida d'unes 24 hores és un dels moments més tensos per tothom. Per Race Control, també. Des d'aquí es controla tot el circuit. S'indica quan ha de sortir el cotxe de seguretat, es veu per on van els vehicles i es comuniquen amb el semàfor que dona la bandera verda a l'hora en punt. I quan tot està preparat, a córrer! Des de direcció de cursa també es controla que ningú s'hagi saltat la sortida, hagi accedit al límit de la pista o donar indicacions quan els equips de rescat han d'entrar a remolcar un cotxe. Les càmeres que tenim que veiem pista i després tenim unes càmeres que són domòtiques que les podem girar tant com vulguem, però sempre tenim que tu puguis visualitzar des de direcció de cursa tots els espais del circuit per si passa qualsevol cosa. Veus que tenen una pantalleta petita a sobre dels ordinadors? Sí. Vale, això és un display que el porten dins dels cotxes. És a dir, qualsevol bandera que s'activa des de l'ordinador de direcció de cursa, ells la tenen. Per aquí no podran girar-lo, llavors l'han de treure per dalt de tot i el ficaran a dintre la pista Rallycross, que hi ha més espai. La cursa està en marxa i van passant les hores. I amb el pas de les hores, el primer que passa factura és el cos. Per això és important venir preparat. La preparació de les 24 hores és una mica els petits detalls de cada cosa, no? Has d'entrenar tu pel teu compte físicament al gimnàs. Sempre quan estem a Itàlia entrenem, però no estem sempre a Itàlia. Llavors, això és responsabilitat de cadascú per la cuenta que te trae. És complicat, sobretot perquè has d'optimitzar al màxim les teves energies. La preparació abans, per mi, és la clau. És com la preparació d'un examen, que estudies ampolles a casa per arribar i matar, i és el que em dona a mi la confiança, i quan estic allà a la parrilla a punt de sortir dic, és que estic sent un nerviós. I a nivell mental, està preparat per l'exigència, està preparat perquè tot pot passar. Soc molt sèrio treballant, quan s'ha de donar el feedback a l'enginyer, a l'equip, a l'hora de posar el cotxe a punt, però també m'agrada disfrutar. Tot el que puguis portar anticipat de feina és feina que tens ja feta, per si després s'ha de córrer, tu realment no has de córrer, estàs tranquil. Tots s'ajuden per aguantar les duríssimes 24 hores de cursa. Estar tranquil en les situacions d'estrès és una qualitat molt important que han de tenir ja no els mecànics, sinó la gent de les carreres, els enginyers també i tal, perquè tots som persones i tots ens posem nerviosos. Com menys nerviós et posis, bueno, o sigui, és la nit del dia. Depèn de moltes coses, dels companys d'equip, del cotxe, del BOP, de la sort mecànica, de tindre un bon enginyer. Són molts conceptes, molts conceptes. Hi ha molt bon rotllo, molt companyerisme, és molt important perquè estàs
molta estona dins del garatge amb els seus companys de feina. ¿Pasaba algún problema d'un drive-thru o que sigui? Hi havia pau, era com, vale, hacemos el drive-thru, tal, no sé què. Cau la nit i és l'hora de dormir. Per alguns, per d'altres, continuar treballant. Hi ha 2 torns de 12 hores, més o menys, és una mica més, perquè entre que vens abans i te'n vas una mica més tard és una mica més de 12 hores. Ells estaven convocats a les 8:30 del matí i ara hem fet el canvi de torn. Aquests que han entrat ara s'estan ja fins demà a la bandera quadres. Quan has dormit, avui? Comptant des d'ahir al nit que me'n vaig anar a dormir, sincerament 5 hores. Quan dormiràs? Cap. Cap ni una? Cap ni una. Me'n recordo que a les 6-7 del matí quan sortia el sol hi havia un moment que era de baixón mental una mica, perquè vaig anar-me'n una mica avall mentalment, però després al cap d'una estona ja et trobes bé i tal, ja estàs bé. Històric, Històric, això, a l'illa. Històric. Així ho fan els ratpenats, no? Sí, sí. Que bo. Pues no sé qui va primer ni últim, però està bé, és divertit. I per això a vegades des de la tele es veu millor. Ja comença a arribar la gent, que estaven dormint i mira'l. I... Ah, està accelerant, que guapo! Sí. El treuen, el trauran. I aquí és on entra en joc una altra part fonamental de la preparació mental. I la sort, també s'ha de tenir, per què no dir-ho? No sé qui va ser un golfista va dir que la sort s'entrena també, perquè contra més entrenes, més sort, diuen que contra més entrenes i més dedicació hi poses, més sort tens. Crec que una gran virtut és que sóc molt positiu i aporto a l'equip molta positivitat. I encara que estiguem al fons de tot de la graella, no ha donat el cas, però un dia difícil, sóc capaç de girar la truita i motivar tots per tirar endavant. Sí que és cert que hi ha un punt de sort en l'automobilisme perquè no tot depèn de tu. Depèn del cotxe, depèn d'altres pilots, depèn de que quan passes per una curva hi hagi alguna que et faci sortir-te. Hi ha molts aspectes dels que tu no pots controlar. Arribem a l'última volta. 23 hores i 59 minuts donen per fi el seu resultat. Mira la festa, vaig caer! Però com és realment aquesta sensació? Com és guanyar unes 24 hores de resistència? Bueno, espera't. Realment no... O sigui, va guanyar l'equip, però jo no vaig guanyar, Ei, Edu, que tu també has guanyat, home, no et treguis mèrits, que això és un esport d'equip i tu anaves a l'equip guanyador. Bueno, és un trofeu que cada cop que el veig m'emociona perquè quan aconsegueixes una fita tan important, sigui a qualsevol aspecte, no? Però quan aconsegueixes, en el meu cas, una fita tan important com aconseguir les 24 hores de Le Mans, que és una cursa històrica, una cursa de les més importants del món que a tothom li agradaria guanyar, i tenir l'oportunitat d'haver aconseguit això, doncs et dona aquesta satisfacció i et dona, sobretot, et dona a veure que tot el sacrifici que hi ha darrere durant tantíssims anys doncs ha valgut la pena i per això ho has fet, no? Jo quan treballava a les curses tenia aquesta il·lusió d'aixecar-me al matí pensant en el que havíem fet i de quina manera podíem millorar el cotxe per ser més ràpid que els nostres rivals. És que és èpic. El dia que perds aquesta il·lusió, aquest despertar sense despertador, és que no estàs al teu lloc. Sobretot després de l'extrema duresa que té la pròpia carrera en si i l'extrema exigència. Tots els anys que porto mirant-ho per la tele amb el Javier Rubio, anem ara a viure-ho. A la quarta hora crec que estàvem líders. El meu germà em diu, què? I li dic, tio, que la guanyo. Crec que no hi ha res més gran que aconseguir per mi aquesta victòria. M'he donat el mur 2 cops i un al cotxe, un altre cotxe m'ha donat a mi. Dic, tinc la sort del costat. I el cotxe va bé, ja està bé. Tinc un feeling, tio, tinc un feeling. I vam controlar la carrera, vam controlar-la. Jo era acollonant, tio, vaig guanyar Le Mans. I saps qui passa moltes hores també a un circuit? Qui? Els oficials de pista. Qui són aquests? Els oficials de pista, els de les banderes, que remolquen els cotxes que s'han accidentat. Oh! Sí. I estan 24 hores allà? No sé si tantes com 24. 12 segur que sí. Però això ho veuràs al proper episodi, perquè passarem un dia sencer amb ells. Tot el dia.
Tot el dia, sí. Bueno, ja ho veuràs, ja ho veuràs. Ja, és que jo no puc, no em va bé. Com que no? Tinc al·lèrgia al sol. No puc estar tantes hores allà. Tu tens al·lèrgia a treballar. No! Tira, va, home! Bandera groga. Adéu, crèdits. Espera, vaig a tirar els crèdits. Polilla, cuida. Ai, mira! Bandera groga. Crèdits!